Una parella d'agents cívics patrullen cada tarda pel carrer d'en Robador i per la plaça de Salvador Seguí del Raval. És la primera vegada que es fa una actuació d'aquestes característiques a la zona. De fet, es tracta d'una prova pilot. Els agents bàsicament fan una tasca informativa. Quan detecten que algun punt de l'ordenança de civisme s'està incomplint, ho fan saber perquè es compleixi. En altres casos, el registren per incloure'l en l'informe que passen diàriament. Es vol aconseguir així millorar la convivència a la zona amb una atenció especial a l'espai infantil. Amb aquesta actuació dels agents cívics, a banda d'en coordinació amb els serveis de neteja, es vol tenir especial cura del tema de la neteja i un dels llocs on focalitzar més és el parc infantil. Tot i que els agents van començar a patrullar fa 3 setmanes, la seva presència, segons alguns pares, ja ha provocat canvis. Ho hem notat molt, sobretot a la tarda, que és quan patrullen, sobretot la gent que està al parc, que fa ús, ja no tira brossa. Volem un parc que no estigui brut, perquè és que aquí la gent a la nit ve i fa les seves necessitats en el trenet dels nens. Els agents faran aquest servei en principi fins a final de mes. Posteriorment, i amb un estudi més detallat de la situació a la zona, l'Ajuntament decidirà si és necessari que s'hi estigui més temps.